en l'episodi anterior... Tonteria de la fuerza, dejar debes. Y este pistolón mega ultrapotente 343, coger. Con esto, la estrella de la muerte destrozar podrás. Gràcies, mestre. Anem a carregar-nos l'imperi. Episodi 4, l'enfrontament. Els rebels, després de moltes dificultats, han aconseguit penetrar la nau enemiga, l'estrella de la mort. Els homes de l'imperi, mentrestant, continuen confiant en la seva victòria. Aconseguiran els rebels derrotar-los amb el 343? Quedarà l'estrella de la mort completament destruïda? Doncs al final no, ja us avisem ara. Què passa? Si el dissabte a la nit ens van aixafar al final, no és culpa nostra. Per fi hem pogut entrar dins l'estrella de la mort, la veritat que sí. El que em preocupa és què farem ara. Ara, el poder de la força tinc. Bueno, i aquest pistolón 343. Això et volia dir. No seria millor un pistolón 351 amb laterals oberts i un fals davanter que circuli la pilota i mantinguem la posició al mig del camp? Eh? Frit, això no tinc el clar d'informació, no crec. I jo, ¿por qué no lleva el casco puesto? Porque con la gomina se me pega, tonto. Pero total, ¿quién nos va a atacar si somos invencibles? ¿Qué significa ese gesto? No lo sé, pero lo hago siempre. Si quieres te hago otro gesto, de la pierna. Aunque con este traje no lo sé tanto. ¡Cham! ¿Qué ha sido eso? Es que he comido fabada y como traje me aprieta... No, Sergio, ese ruido no. ¡Otro ruido! ¿Qué? ¿Qué hacen estos baratos? A destrozar vos vingutem. Hoy sí. ¡Qué miedo! No tenéis ninguna oportunidad de vencernos. Això ja ho veurem. Quillo, no hay manera de encontrar la mosca grandota que hace este ruido. A pesar d'haver perdut aquesta batalla, els rebels encara no han perdut la guerra. En el pròxim episodi... Centralo, arrenca! D'acord. Cinturó. Retrovisors. Aparta't, que no veig. Canvi pel peatge de Tatooine. Arrenca ja! Va, d'acord. Bé, ara sí que podem posar les pífies, eh? Sí, sí. Pífies? Però si portem posant pífies tota l'estona! Tu ets la queca? Sí. No, sóc l'Obama, però amb molta escuma d'afaitar, si et sembla. Però què dices, queca? Ja m'has posat els pífios. Sí, home. La pífia del primer gol, la pífia de l'alineació que va fer el Guardiola, la pífia de fer bons els del Madrid... Perquè aquesta és la lliga de la remuntada! A veure si això ha de ser blanca! Sí, exacto. Jo? Del Madrid? Ah! El meu ramat sí que hi havia una ovella madridista. La tia no menjava herba perquè estés ben alta i totes ens sopeguéssim. Bueno, queca, la Liga ja s'ha acabat, però no es queda el Champions League. O sigui que s'ha disfrutat i tot això. I la Copa del Rei? Poso les pífies. Barca, barca. Ui, s'ho tinc aquí. Jo m'ho tinc. No collons. Lo siento mucho, la vida es así, no la he inventado yo. Era esa cámara. Y este estaba en Botswana cazando elefantes, mi rito. Charlie, estabas durmiendo. ¡Más luz! ¡Robar! Lo siento, se te había... ¡Ojo! Lo siento, se te había caído, lo juro. ¡Es puya! Ha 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 ha!
No se hace eso, no. No, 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 no.